La biomedicina, també coneguda com a ciències biomèdiques, és una disciplina que busca comprendre les bases biològiques que determinen el funcionament dels organismes vius, especialment l'ésser humà. El seu objectiu és oferir una visió global de la causa de les patologies, com també de les eines disponibles per estudiar-la, diagnosticar-la i tractar-la. Aborda aspectes que van des de la clínica dels trastorns a escala molecular, cel·lular i fisiològica fins a la seva distribució en poblacions humanes. I toca temes com genètica, bioquímica, microbiologia, fisiologia, biologia cel·lular o estadística, entre d'altres. Us dic un secret? Jo, que tinc un títol on posa graduada en ciències biomèdiques, no ho hagués sabut explicar.